Som el celler Mas Llunes, un celler familiar que ens trobem a Garriguella, a l'Alt Empordà. La nostra filosofia és elaborar vins a partir de raïm de vinyes pròpies. Sempre prioritzem les varietats autòctones de l'Empordà en els nostres vins i treballem tota l'explotació seguint les normes de producció ecològica. Aquest vi es diu Esventat, és un monovarietal de garnatxa que elaborem sense sulfits afegits. La garnatxa prové d'aquesta zona on ens trobem ara, que és el paratge de Fontanilles-Boterós. És un vi que elaborem sense sulfits afegits i que ha fermentat amb llevats propis de la pròpia vinya. És un vi negre amb molts aromes de fruita negra, cireres, fruits del bosc, també és molt balsàmic i en boca és molt fresc. És un vi que ens acompanya molt bé amb molts tipus de menjar, amb carns, per exemple, rossos, és molt versàtil.